què tal? Mira, m'agradaria preguntar-te, de quin servei vens? Com t'has assabentat d'avui d'aquest acte? Mira, vinc d'Insert Empleo, de la Fundació 11, i m'he assabentat directament a través vostre d'aquest aniversari. I em podries explicar quina relació tens tu amb el CREDB? Si en tens, no en tens, o amb els mestres, o amb algun tècnic? Mira, nosaltres tenim bastanta relació amb els mestres, sobretot amb els que estan en els darrers anys, perquè col·laborem amb ells en la part de pràctiques de l'alumnat i hem estat aquí a les jornades que feu cada 2 anys, d'integració laboral. Fins i tot he participat en alguna formació per professionals de la casa. Doncs molt bé, moltes gràcies per haver-me respost a aquestes preguntes. Espero que gaudeixis d'aquest dia i em sembla que ja comença a passar tothom. Doncs moltes gràcies i molt agraïda i que disfrutis del dia. Moltes gràcies a vosaltres i per 40 anys més. Molt bé, gràcies.